Bona tarda a totes i a tots. Com a directora del Centre d'Estudis Jurídics, us dono la benvinguda a aquesta jornada en la que commemorem el Dia Europeu de Mediació i l'entrega dels Premis ADR. Saludo en primer lloc a les persones que m'acompanyen a la taula, el director de Drets i Entitats Jurídiques, Xavier Bernadí Gil, a la directora del Centre de Mediació de Dret Privat de Catalunya, la senyora Rosa Creus, i al nostre conferenciant d'avui, el doctor en Psicologia, Josep Redorta. Us anuncio que la consellera se'ns incorporarà més tard perquè ara està en el Parlament i ja vindrà d'aquí una estona quan acabi la sessió. Bé, en aquesta breu intervenció meva, només vull posar en valor que aquesta data, el 21 de gener, ja s'ha convertit, després de 5 anys de venir-la celebrant, en una cita ineludible en el calendari de totes i tots els que estem implicats per fer créixer la mediació i convertir-la en l'eina imprescindible per a la resolució de conflictes i per a la substitució del procés judicial. Com sabeu, va ser el 21 de gener del 2015 quan es va aprovar pel Comitè de Ministres del Consell d'Europa la primera recomanació número R98-1 sobre mediació familiar. Doncs bé, coincidint amb aquesta setmana, es celebren múltiples actes relacionats amb la mediació. Però vull ressaltar la importància d'aquest. Doncs no en va, el Centre de Mediació de Dret Privat de Catalunya i el Departament de Justícia tenen entre les seves funcions la relativa a la promoció i el desenvolupament dels mitjans alternatius de conflictes. I hem sigut veritables impulsors de fer la realitat el que diu la recomanació del Comitè de Ministres del Consell d'Europa. En aquesta ocasió, celebrem el Dia Europeu amb la presentació del Manual per la Gestió i Resolució de Conflictes a càrrec de Josep Redorta, advocat, mediador i doctor en Psicologia Social, i l'entrega dels Premis ADR Justícia 2019, els millors treballs de recerca i a les millors iniciatives pràctiques impulsades per ens, institucions i organismes públics o privats en l'àmbit de mediació i amb altres mitjans de resolució de conflictes. I com guany, celebrem la segona edició. I ja per acabar, no m'extenc més, agraeixo al públic que ens acompanyeu i especialment als premiats i premiades la vostra presència. Espero que aquesta sigui una jornada molt profitosa. Moltes gràcies. Bona tarda a tothom, directora del Centre d'Estudis Jurídics, directora del Centre de Mediació, amic Josep Redorta, benvinguts a totes i tots. Correspon en aquests moments fer una breu presentació de la persona que obrirà aquesta celebració amb una intervenció específica, en aquest cas sobre el llibre que ha esmentat la directora. Una presentació, tot i que en aquest cas és força sobrera, atès que parlem d'un dels grans, dels referents de la mediació, no únicament al nostre país, sinó també en el conjunt de l'Estat i també fora de les seves fronteres. Com deia en Josep Redorta, a banda d'amic, company i persona sempre disposada a col·laborar amb el Departament de Justícia en aquest àmbit, és advocat i mediador amb una llarga trajectòria professional, doctor en Psicologia Social per la Universitat de Barcelona i, com deia, mediador i expert en el camp del conflict management. La seva especialització és l'anàlisi de conflictes, on ha generat metodologies pròpies. És consultor i conferenciant, que és invitat regularment per institucions públiques i privades a l'Estat espanyol i a Llatinoamèrica. En paraules seves, la preocupació per les desavinences i el conflicte ha estat precisament una constant a la seva vida professional. Al principi, des de la perspectiva del dret, posteriorment ampliant la mirada a altres ciències socials i encara més enllà. Té publicats diversos llibres, i quan dic diversos llibres vull dir més d'una dotzena llarga de llibres sobre aquestes matèries, i és membre de diverses entitats de mediació, entre les quals hi ha la International Association of Conflict Management.
En l'apartat de premis, que també conreat, per dir-ho d'aquesta manera, en té uns quants, no els esmentaré tots, però és medalla al mèrit professional 2017 atorgada pel Diario de la Mediación, Premi AMI 2012 al millor autor de l'any, membre d'honor de la Societat Catalana de Mediació en Salut, membre d'honor de l'Associació Canària de Mediació i Convivència, i no únicament això, sinó que fins i tot un premi d'aquest àmbit porta el seu nom, la qual cosa té un punt de singular tractant-se d'una persona viva, per dir-ho així, i jove, com podeu veure. L'Ajuntament de Vila-real i la Universitat Jaume I de Castelló tenen instituït, com els deia, el Premi Josep Radorta per a treballs especialitzats en l'àmbit de la mediació policial. I tancant de forma provisional, esperem que en tingui encara molts més, aquest capítol de premis, recentment en Josep Radorta ha estat Premi ADR 2019 de l'Il·lustre Col·legi d'Advocats de Barcelona en reconeixement a l'extensa i acreditada trajectòria com a expert mediador de reconegut prestigi i per la seva tasca pionera a favor de la promoció, pràctica i consolidació de la mediació en la nostra, societat. El seu lloc web, que us recomano, ens hi dona la benvinguda amb una cita de William Ury, on es diu: avui en dia no hi ha desafiament més gran que abordar les nostres diferències. Una frase, em sembla a mi, que no cal dir, plenament encertada. Del seu darrer llibre, el ritme de producció és elevat, si no va un per any, a vegades s'hi acosta, Manual para la gestión y resolución de conflictos, en destaquem aquesta frase: cuando los conflictos nos invaden, nos quitan la paz y casi nos ahogan. Aprender a manejarlos es una necesidad para todos. En su momento adquirimos claves para resolverlos en un mundo que hoy ha cambiado, por lo que surge la necesidad de nuevos recursos. Manual para la gestión y resolución de conflictos, principios, consejos y herramientas, és, per tant, el llibre que ens plau llegir. En Josep Radorta va ser la persona escollida per inaugurar el Dia Europeu de la Mediació en aquest mateix centre que avui ens acull, l'any 2017, amb una conferència. Avui ens ha semblat que era un bon marc convidar-lo a intervenir fent-nos 5 cèntims sobre aquesta darrera obra que podem considerar una gran aportació, per tot el món de la mediació i els ADR. Quan vulguis, per tant, Josep, tens la paraula. Se sent? Anava a dir bona tarda, però m'ha traicionat el subconscient. Bon dia de la mediació. La tarda és manifestament millorable. En realitat m'han dit que parli 10 minuts. Volia quasi cedir-li la paraula a en Xavier Bernadí perquè continués, perquè, en fi, ho feies molt bé, Xavier. Bé, en fi, la veritat és que els egos tendeixen a caure per terra, i una de les coses que aquest llibre és els tipus egocèntricos, i és una de les coses que m'agradaria saber evitar, diguem-ne, no? En la mesura de lo possible. La humilitat és un punt molt necessari en la vida i en moltes coses. Bé, abans que res, agrair la facilitat que m'han donat de venir a dir-vos unes quantes paraules en ocasió del Dia de la Mediació. Estar aquí per mi és un honor i és un plaer, perquè les primeres coses que vam fer en Mediació a Catalunya les vam fer aquí, en el Centre d'Estudis Jurídics. I llavors és que jo em sento, diguem-ne, com a casa, no? Dit això, bueno, pues sí, he venit a hablar de mi libro, que és aquest, que diuen, El títol inicial, que no és Manual para la gestión de conflictos y Manual para la gestión y resolución de conflictos, principios, consejos, herramientas para mediadores y negociadores, no era aquest. Era més enllà de la mediació, perquè la filosofia inicial del llibre és dir quins altres camps s'obren mediació enllà, diguem-ne, no? Però llavors ve l'editorial i et planteja: no, que en el llibre hi ha tota una sèrie de coses i tal. Ara us explicaré el que hi ha dintre del llibre, i el títol aquest no és prou adequat, no? Llavors a mi Manuel em sembla molt pretensiós, si no fos perquè és petit i és de mano, diguem-ne, Dit això,
Què hi trobareu a dintre? I us explicaré un parell o tres d'anècdotes. El primer pensament, jo vaig començar pel final d'aquest llibre. Hi ha una anexa on hi ha 50 figures de resolució de conflictes, entre les quals hi ha les conegudes, la negociació, la mediació estàndard, el jutjat, els procediments judicials, no? Però n'hi ha bastantes més que crec que val la pena explotar-les i que això és una via de desenvolupament de la mediació, pensada com a gestió de conflictes. Ja sabeu que jo acostumo a dir sempre hi ha 4 o 5. La mediació és una paraula polisèmica, hi ha 4 o 5 idees. És la mediació com a filosofia de vida, que ho tenim tot, la mediació estàndard, que és la que hem après bàsicament, la mediació com a gestió de conflictes, on hi caben moltes coses, diem-ne, com a conflict management, la mediació apreciativa, que és una altra visió diferent que aquí no veurem, i la mediació online. Bé, dintre de la idea de mediació com a gestió de conflictes, hi ha tota una sèrie de figures que crec que estan poc explotades. Jo només comentaré un parell d'anècdotes, anem-ne a dir. Per exemple, la avaluació neutral experta, externa, que és arribar a un lloc, veure el que passa des d'una manera independent, naturalment amb els recursos necessaris, i fer unes recomanacions. Va més enllà del que seria el dictamen jurídic, sinó veure amb una visió multidisciplinar què és el que succeeix i per què. Això crec que dona per cursos nous, dona per formar gent en anàlisi de conflicte. Sabeu que és un camp que a mi m'ha interessat especialment. El meu model és diagnòstic, pronòstic i intervenció. I el diagnòstic és molt important, és a dir, la ciència, i no dic el que passa aquí a Espanya, la ciència s'ha centrat, inclús als Estats Units, molt en com mediar, com fer no sé què, que no deixa ser com intervenir per resoldre, però sense entendre bé, perquè és difícil, què és el que hi ha al darrere. I aquí, què és el que hi ha al darrere, ens trobem amb dos problemes. El primer, que la recerca és absolutament insuficient. Tomàs Moro deia que a la pau se li ha donat tantes oportunitats, com a mínim, com a la guerra. I bueno, per la guerra tenim ministeris de defensa, tenim uns pressupostos monstruosos, i si repasseu els pressupostos d'educació per la pau, ja dic educació, ja no dic per d'això, veureu que són simplement insignificants, pràcticament no existeixen. Per tant, aquí hi ha un canvi de xip, un canvi de paradigma absolutament necessari. Dic l'avaluació neutral experta és un camp a desenvolupar. Un altre camp a desenvolupar és el disseny de sistemes de resolució de conflictes, sobretot per organitzacions. És a dir, si faig una comparació, per exemple, un hospital sap que li entraran urgències. I aleshores tenen un protocol que diuen si és de traumatologia, pa traumatologia, si és de medicina interna, a medicina interna, si és un infart, és un altre protocol, si és d'això. Les organitzacions tindrien que anar pensant en termes generals, en tenir fórmules, sabent que tindran merders, valga l'expressió, fórmules per resoldre els conflictes i tractar-los de manera diferenciada. Aquesta és una figura que està començant a funcionar. Per exemple, haig de citar l'Hospital de Mataró, fan 2 anys que estan treballant amb això i em consta que tenen bons resultats. He dit una altra, ombudsman, l'ombudsman a les organitzacions. Aquest és un camp que dona molt de si. Camil Azcárate, que és la persona que ha prologat aquest llibre, va estar fent aquí per Espanya una prospecció, perquè ell és de la Junta Directiva de l'Associació Internacional d'Ombudsman, i va quedar al·lucinat de lo poc que estaven interessades encara les organitzacions, inclús potentes com a mentalitat, d'aplicar criteris, anem-ne a dir, d'espais on les coses puguin ser dites. Jo en conec algun, d'algunes empreses importants, i bo, però és absolutament insuficient. Dic 3 figures, però aquí en trobareu bastantes més. Però em vull explicar 2 anècdotes amb el temps que em queda, que crec que tenen el seu interès. Una d'elles, veureu aquí, que diu procediments específics dels pueblos originarios. I ve d'una reflexió. La reflexió és que estàvem a Bolívia, fa uns 10 anys aproximadament,
i en un congrés determinat, un congrés de mediació específicament, i una persona que estava allà em diu: escolta, tindries que ir a la universitat. I els ha d'anar a explicar-les lo tuyo. Ja, a l'hora de la migdiada. I jo que crec que la migdiada forma part dels drets humans i no es pot anar contra això. ¿Qué me dices? Sí, sí, es que tengo a todos los jefes, d'alguna manera, diguem-ne, de les comunitats, i ja muy bien que hables con ellos. Bueno, vaig cap a la universitat, em carrego la migdiada, cosa que encara no m'ho he perdonat, i em trobo, pues, 30-40 persones, imagineu, con sus ponchos, sus tal i qual, no? I ara explica-li lo tuyo. I, bueno, començo a explicar coses. I els veig així, amb una actitud expectante. Bueno, un moment determinat, vaig parar el discurs i vaig dir: ¿esto qué les parece? I em diuen: no està mal. Diu: pero es mejor lo nuestro. Dic: ah, ¿y qué es lo suyo? El ayuri. El ayuri. ¿Y eso qué es? En definitiva, el ayuri no deixa de ser que és, en cada comunitat hi ha un consell d'ancians, un consell de persones sàvies, un consell de persones que tenen legitimitat per resoldre els conflictes. Llavors es reuneixen, i com que en la selva, en aquest cas amazònica, el temps no té la transcendència d'aquí, pues se reúnen, lo hablan un dia, lo hablan otro dia, lo hablan otro dia, i a vegades hasta per avorriment les coses es fan. El que no estaven disposats és a deixar que el conflicte es podrís. El conflicte s'havia de resoldre. Per què? Perquè ho vivien com una fractura en la comunitat, una fractura en el teixit social. És a dir, a part de coses bones que té el conflicte derivat del canvi, que si no, no progressaríem, també l'hem de veure com una certa fractura en la societat, en el teixit social, i que, per tant, les ferides s'han de restaurar, per això els segles restauratius, tot aquesta d'això, té molt que veure amb aquest camp. És a dir, vaig ensenyar, però vaig acabar aprenent. I una segona experiència vinculat amb això la vaig viure amb el tema de la facilitació. Em convida la CEJA, que és el Centre d'Estudis Jurídics de les Amèriques, basat a Santiago de Xile, i em diu: mira, tindries que ir a México, exactament a l'estat de Morelia. Diu: vas a ir tu i dos argentinos, o sea que un argentí i una argentina. Diu: tienes que preparar una ponencia sobre métodos alternativos de resolución de conflictos, pero eso tiene que estar bien. Pero eso no es lo más importante. Ah, ¿no? No. ¿Y qué es lo importante? Lo importante es que un día se exponen las ponencias, pero al día siguiente os vamos a traer todo el arco parlamentario, todos los partidos, absolutamente todos, y tenéis que contestar los tres a todas las preguntas que formulen los parlamentarios de cualquier partido. Ah, muy bien. El segundo día os traeremos los jueces, todos los jueces de todas las tendencias. ¿Vale? Pues venga. El tercer día os traeremos la Procuraduría, que es la Fiscalía, en definitiva. Bueno, es va crear un entorn de facilitació on no hi havia pressió de cap tipus, on les respostes eren des del punt de vista tècnic. Si esto, entonces esto cómo funciona, esto qué problemas hay, qué dudas tenemos. Era un entorn segur, en última instància, i a més que podia ser objectiu, perquè no érem del país els que venien de fora, no? Conclusió: en un parell de mesos va sortir aprovada la llei de mediació de l'estat de Morelia, perquè els dubtes s'havien resolt prèviament. No? Aquí és on trobo a faltar habilitats en molts camps de direcció de les persones. No? L'habilitat de resoldre conflictes, les empreses ja ho estan demanant en els currículums, a partir de cert nivell. Conflict management skills, punto. Per què? Perquè, bueno, els directius dediquen un 50% com a mínim del seu temps a resoldre conflictes. Dit això, com que intento ajustar-me al temps i sé que compareu el llibre, sí, en definitiva, és que jo em guanyo la vida amb això. Dit això, recordar unes paraules
de Salustio. Salustio era un historiador i polític romà, 80-90 anys abans de Crist. Ell deia que la concòrdia fa créixer les coses més petites i la discòrdia arruïna les més grans. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies a en Josep Redorta. Comprarem el llibre i per tant el tindrem aquí. Unes molt breus paraules mentre arriba la consellera. Bona tarda, consellera. Simplement per situar els premis i donar pas al seu lliurament. En el marc de l'acció de foment i difusió tant de la mediació com més en general dels mitjans, dels ADR o dels mitjans alternatius de resolució de conflictes, els darrers anys el Departament de Justícia ha anat expandint, progressivament ha anat obrint el focus cap a altres mètodes de resolució de conflictes més enllà de la mediació, que era el títol original, com ens ha dit en Josep Redorta, que volia donar al seu llibre. Alguns exemples d'aquesta progressiva ampliació de l'objecte ha estat l'experiència pilot de mediació intrajudicial contenciosa administrativa que estem implementant amb la col·laboració del Tribunal Superior de Justícia des de fa 3 anys, concretament des de l'any 2017, i que actualment, amb bons fruits, segueix endavant. L'atenció que hem posat en altres mètodes diferents de la mediació, com ho poden ser d'una banda l'anomenat dret col·laboratiu, així com la coordinació de parentalitat, mètodes que a poc a poc sembla que van prenent cos, el butlletí mensual que anomenem butlletí ADR Justícia, que va substituir el conegut Infomediació, el nou logotip que tenim en pantalla i que aprofitem a estrenar avui, el vam ensenyar discretament en una jornada al mes de novembre, però avui l'inaugurem oficialment. Molts de vosaltres recordareu aquella poma de dos colors que enteníem que volia dir la temptació de la mediació. Ara hem evolucionat a una imatge potser una mica més moderna, que com veieu intenta traslladar la idea de xarxa. D'una banda, la idea de xarxa entre mètodes. El llibre Justícia sin jueces d'en Pasqual Ortuño, un altre gran impulsor i referent de la mediació a Catalunya, precisament és un ventall, una explicació del ventall de mètodes ADR de què disposem avui. Per tant, aquesta idea de xarxa, un d'aquests podria ser la mediació, un altre podria ser l'arbitratge, la conciliació, el dret col·laboratiu, aquests que estàvem anomenant ara. Però pretén també una segona lectura, i és que tradicionalment en el nostre país la mediació i aquesta solució extrajudicial de conflictes no l'impulsa ningú en solitari o de manera individual, sinó a través de la col·laboració precisament en xarxa entre un grup molt important d'institucions. Lògicament, el Departament de Justícia i altres departaments de la Generalitat hi estan molt implicats, i estan molt implicats, com m'heu reflectiran avui els premis, les administracions locals, els diversos governs locals de Catalunya, fent una tasca molt meritòria, però com sabeu també vosaltres, el poder judicial a Catalunya, les universitats, els col·legis professionals, les cambres, i segurament encara me'n deixaré algun. Per tant, són moltes les institucions, fins i tot públiques i privades, les universitats també, que estem empenyent tots alhora aquesta nova cultura del diàleg i l'acord. Un altre exemple és el que avui ens reuneix avui, o que ha servit d'excusa per celebrar el Dia Europeu, que va ser la creació dels Premis ADR Justícia que avui lliurarem. Aquests premis estem molt contents d'haver-los creat, lògicament estem molt contents també d'haver arribat enguany a la segona edició i començar per tant el seu camí de consolidació. Els repassaré molt ràpidament. Les modalitats actualment existents, hem incrementat dues respectes de l'edició anterior, consisteixen en un premi en primer lloc a la recerca en aquesta matèria i per tant hi ha un premi a la millor tesi doctoral en l'àmbit de la mediació, igualment un premi al millor treball de recerca relacionat amb aquest àmbit.
Dos premis més ho són pel que en podríem dir les bones pràctiques, i aquí esmentaré el Premi a la millor iniciativa en mediació i altres ADR impulsada des de l'Administració Local de Catalunya, que abans deia que és precisament un dels principals motors que avui està empenyent en aquest àmbit, i un segon a la millor iniciativa pràctica en mediació i altres ADR impulsades des d'institucions diferents als municipis o a l'Administració Local Catalana. I hem afegit aquest any el Premi a la millor monografia, capítol de llibre o article doctrinal en una publicació acadèmica sobre mediació, així com un premi a la millor iniciativa en mediació i altres ADR, a la millor acció comunicativa i de difusió de la mediació per part dels mitjans de comunicació. Dedico unes últimes paraules a fer un agraïment molt sincer a les persones que han integrat el jurat, procedents i escollides pel comitè assessor del Departament de Justícia en matèria de mediació, tots ells persones de prestigi amb una gran representativitat i diversitat, i lògicament, com no podia ser d'una altra manera, per fer un agraïment al Centre de Mediació de Dret Privat per la tasca en l'organització, a la concessió d'aquests premis i en l'organització del Dia Europeu, a les persones de la Direcció General de Dret que també s'hi han implicat, al Centre d'Estudis Jurídics per acollir-nos novament i pel suport que sempre ens deixen, que sempre ens donen, i també al conjunt dels departaments, perquè jo diria que aquesta no és una mirada exclusiva de la Direcció General de Dret ni tampoc del seu Centre de Mediació en Dret Privat, sinó de tot el departament, els òrgans del qual estan posats, diguéssim, amb aquesta aposta per la gestió i la resolució extrajudicial de conflictes. Repeteixo, estem molt contents de tenir avui a tantes persones enteses i a tantes persones impulsores de la mediació, molt contents d'haver creat aquests premis, molt contents que ens trobem ja amb la segona edició i, sobretot, molt contents d'haver-los pogut atorgar a un nombre, per dir-ho així, florit de candidatures o de sol·licituds, totes elles d'una gran qualitat i molt meritòries, tant les premiades com les que finalment no van poder-ho ser, però que també reunien moltes característiques de qualitat. Dit això, per tant, si us sembla, passarem al lliurament, convidant, lògicament, la consellera que presideixi l'acte.